Des de Special Olympics hem creat el programa Unificat, basat en el programa internacional Sports Unified, internacional, que pretén és juntar a persones amb discapacitat i sense discapacitat, alumnes d'ESO i de batxillerat, amb una jornada esportiva, on simplement el que fan aquests alumnes és conviure, fer esport plegats. Fan diferents estacions que assoleixen diferents objectius, una jornada de convivència que acaba també amb un dinar germanor, i on el que aconseguim és que, sobretot, l'escola ordinària entengui quina és la realitat d'altres alumnes, d'altra gent de la seva edat, amb necessitats especials, persones amb discapacitat intel·lectual. L'experiència és brutal, aconseguim canviar mirades, quina és la percepció que es té de la discapacitat intel·lectual abans i després. I ho fem simplement a través del joc, de l'esport, perquè quan fem esport, totes les persones som iguals, no hi ha diferències. Bé, jo crec que és una jornada molt interessant. Jo no havia estat mai en cap jornada com aquesta i és increïble com l'esport pot servir com a eina unificadora de persones amb discapacitat i persones sense, jugant i practicant el mateix esport o jugant al mateix joc, i crec que això és molt interessant tant per les persones amb discapacitat però també per tots aquells alumnes sense discapacitat que veuen la possibilitat i com d'important és l'integrar a tothom mitjançant l'esport. Ha estat una activitat important perquè tot el treball que fem d'inclusivitat al centre avui es veu reflectit amb aquest vincle amb l'esport i li donem forma i d'una manera molt més real. Activitats com aquesta ho faciliten i trenquem aquestes barreres i aquests tòpics. Hem vist a tots els alumnes disfrutar, tant els nostres de l'Escola d'Educació Especial com també a la resta, és a dir, els alumnes del Joan Oró i també a l'institut, els de l'institut, i penso que això unifica moltíssim i que dona una visibilitat als nostres, si més no, als alumnes d'Educació Especial. Pues que me lo he pasado bien y que me gustaría venir aquí otra vez. Y nada, que he hecho más amigos. Tengo a unos que están ahí fuera y nada, ya está. Ha estat una gran experiència i jo crec que tots ens ho estem passant molt bé. Hem fet 5 estacions diferents i dels esports que han organitzat l'altre institut. Jo crec que des de la part didàctica i pedagògica per nosaltres com a universitat és molt important. Primer, perquè ells comprenguin les no limitacions que tenim tots. I en un camp com el nostre, l'educació física, on estem evolucionant tant en aquests aspectes, el vivenciar-lo és importantíssim. Per mi és el millor aprenentatge i la veritat és que m'ha agradat molt i ho he disfrutat molt.